Ai, Dani, t'he regalat un starter per fer una miqueta de portobello, de xampinyons. Dic que bé, però és que hi ha com un... Hi ha com fongs, no? Allà. Sí, exacte, hi ha com un pulsing, com un d'això. Oh, fuck me, No em pots donar un altre que estigui net? Benvinguts a audio.pnt. Escric com a paraula punt, no el símbol punt. P-U-N-T. Que sí. Som l'Àlex i el Dani. Això és un podcast de notícies recents. Semi-recents, rotllo de l'últim mig mes, tampoc ens escanyem. Però seriós, Això és un podcast seriós. Sí, home, sí, seguim les notícies arran d'informació i no ens distraiem mai. Així. Dit això, gaudiu d'unes 2 o 3 notícies d'actualitat i de 2 gamarossos trobant-li gràcia. Àudio. Punt. PNG. Daniel, Què, Cade? què t'agrada més que un iogurt recent fet? Recent fet? Sí. Els viatges espacials. Buah! Per què? Connexió. Què hi ha? Tinc notició. Què passa? Avui, a les 9:55... S'acaba la iogurtera. Ojalà. No, que no s'acabi, que està molt bé. S'acaba de iogurtar. Bueno, a les 9:55 Sí. arriba el Perseverance a Mars. Què és això? El Perseverance és un rover, que pels que no sàpiguen és un robotito. Un rober. Un rover. Un rober. Un robotet. Un rober. Un rover. Ui, un rover. Un rober en valencià, suposo? No sé. Un Wall-E. Un Wall-E per als que ens entenguin. Estàs dient que això és un petit tot terreny per viatges i exploracions espacials? Sí, i jo sé, perquè estic a la teva ment, No. I sé que em diràs, i què collons té a veure això amb Espanya? Bueno, aviam. O amb Catalunya, perquè som un podcast de península. Més o menys en català. No, però vull dir, Espanya ha contribuït molt en certs programes espacials i tal. Vull dir, no m'imaginaria que... I aquest... Sé que volies fer la broma, però és que realment Ja. el crèdit on hi ha... On no sigui... No, sí, o sigui... Perdona. Per algú bo que fem de tant en tant, pues sí, està bé que em tallis la broma per això. Jo intento fer coses bones cada dia. Bueno, pues que et donin pel cul i t'aprecio molt com a persona per saber això. T'aprecio. Trapecio. Què ha passat amb el rover? Bueno, això doncs que avui a les 9:55 arriba a Mart un rover per estudiar si hi ha vida a Mart. Vale? Foten el rover en un cràter, a sota del cràter hi ha un riu, i el rover es dedicarà a mirar a veure si hi ha bitxos. Però... Vale, excavarà el cràter? Està excavat? Què vols dir que hi ha sota un riu? Si és un riu, hi ha un riu subterrani? Es diuen rius? I com l'han enviat? Subterrius. Wow. Subterfugis. No hi ha broma, m'ha agradat moltíssim. Però, vale, d'acord. I això ara a les 10 d'avui. D'avui gravat el 18 de febrer. Sí, correcte. Posem un d'això, sí. Perquè si no, clar... Si algú se sent, escolta això el 2023, diu, hòstia, sí que ha tardat a arribar. Nois, anem a trencar la quarta paret. Sí. Gravem això i ho editem i ho enviem uns dies després. Sí, nens, en efecte, gravem això abans d'enviar-ho, que no després. No vivim en el vostre ordinador ni actualitzem les notícies a hora real. Imagines com el Harry Potter? Me cago en Déu, una altra reproducció. Va, va. Hòstia, el guió, collons. Tu saps què vaig llegir que lo del Harry Potter? Lo dels fantasmes aquests que viuen en els quadres i que van per Hogwarts. Sí. Quan la palmen tenen l'opció de reencarnar-se o viure com a fantasmes. Per sempre. Sí. O sigui, realment... Però és una putada. Això també és una miqueta com... Quina carrera tries? Saps? Tens 18 anys, t'acaben de fotre... de sortir del forn del batxillerat, i això et durarà per tota la vida, nen? Tal qual, dona'm un tryout abans, cabron. Exacte, escolta, que és que vaig morir decapitat, no me'n vaig en recordar per això de la decapitació, i ara tinc un mal de cervicals constant. Literal. Em puc reencarnar amb alguna cosa que tingui clatell? No, això és com el WinRAR. Te l'instal·les i no el pagues mai. Tècnicament l'hauries de pagar. Vull dir... Però tampoc et deixa... et dona l'opció de pagar. Et dona... Bueno, sí, exacte. Suposo que... És igual, continuem. Vale, d'acord, fantasmes. Estàvem parlant de rovers. Vale, d'acord. Sí. Bàsicament han enviat el rover a l'espai, ha arribat a Mars, i el guai de tot això... A Mars. Bueno, estem a febrer. Bueno. Ei! Mart. Si esteu veient aquest podcast a Mars, ja ho sabeu, la broma estava bé. Tens una de 12 oportunitats que et surti bé. I si em surt bé, Daniel? No, clar. I si em surt bé? Total,
el Wall-E aquest ha arribat a Mart... Hòstia, que xarnego sono, Ha arribat a Mart... T'estimem així, Carles. Gràcies. No passa res. I el bo és que té una tecnologia creada aquí a Espanya que es diu el sistema MEDA. És una tecnologia molt novedosa perquè bàsicament és una antena que el que fot és vigilar el clima, veure la humitat, velocitat del vent... Hòstia, com una estació de temps. Meteorològica, sí, bàsicament. Gràcies. De res. Hòstia, que guai. Que per cert, per aquells que no sapigueu, perquè aquí som molt científics, el vent a Mart es diu vent marcià, perquè marcià i els marcianos venen de Mart. Clar. Si us diuen un marciano, no és un alien, és un tio de Mart. Clar, i no confonguis amb un venusià perquè llavors ja tens problemes. Uf, és que els venusians i els marcians... No es tenen apreci. No. Prefereixo tenir una atmosfera mortal que no tenir-ne, saps? Exacte. Terrible. Que, per cert, una de les preguntes... analitza també les parts per milió de contaminació a l'atmosfera? M'agrada que em facis aquesta pregunta perquè és una pregunta que enviarem en el Centre d'Astrobiologia de l'Institut Nacional de Tècniques Aeroespacials perquè ens la responguin, perquè jo sincerament no tinc ni puta idea, Daniel. Bueno, no, està bé, crec que et respondran que a Mart no hi ha atmosfera, però bueno... Desgraciat. Però hi ha vents... Tècnicament sí que hi ha atmosfera perquè si no, no hi haurien vents. Sí? No és el mateix tipus d'atmosfera aquí i pot ser molt més prima. Ostres, és que ara... Vull dir, és una cosa en la que no vull semblar un cateto, però no es poden generar forces en forma de vent sense atmosfera? A través de l'òrbita o la rotació o alguna manera? A veure, es poden generar forces a nivell gravitacional, però... Vent no ho crec. Vull dir, a l'espai, per exemple, no hi ha vent. Clar. I hi ha molts cossos en moviment allà. Però jo el que et vinc a dir... O sigui, t'estàs quedant en la semàntica, perquè algú li ha dit vent, això. Però podria no ser-ho, saps? Simplement simula les forces pseudoatmosfèriques d'un planeta, però no és perquè sigui vent com hi ha aquí a Terra, saps? Jo argumentaria que... Primer de tot, si ho han definit com a vent marcià és perquè té unes característiques semblants al vent d'aquí, si no, no li diries vent marcià. I segon... És això, jo crec que no pot haver-hi existència... perquè no sé si ho saps, però de fet el vent... L'esdeveniment. Exacte. El vent és creat per la pujada i baixada de les corrents marítimes i això amb el calentament del sol i això fa que hi hagin aquestes corrents d'aire que nosaltres anomenem vent. Ah, que curiós. Holy shit, sé coses, Sé coses a vegades. Cosa nova cosa curiosa del vent, també. Aquesta notícia no és de bromes. Aquesta notícia és en sèrio. Nois, Audio.ns explica en sèrio. Et puc assegurar matemàticament que a la Terra sempre hi haurà un punt, ni que sigui un sol punt, en el que no hi hagi vent, en qualsevol moment. En sèrio? Sí, perquè la teoria es diu de la pilota peluda. No te'n riguis, però bàsicament la idea és tu agafes una pilota i té pèl a tot arreu. El pèl realment són vectors, saps? Vull dir, perquè el vent té una direcció i una força, com vectors. Raspalla-la. La raspallis com la raspallis, o sigui, no pots raspallar-la de manera que els pèls vagin en direcció contrària, perquè llavors el vent s'anul·laria, saps? O sigui, ha d'estar tot en una direcció. La raspallis com la raspallis, la remolins com vulguis, sempre quedarà una punta que haurà de pujar cap amunt. Clar, per nassos, perquè si no xocarien entre elles i s'anul·larien. Exacte. Llavors, com que és més o menys un esferoide, més o menys la Terra, sempre hi ha un punt on no hi ha cap mena de vent. Hòstia, que gran. Doncs aleshores deixa'm corregir la meva explicació original, perquè ara me n'acabo de donar compte que he dit que les marees estaven implicades en el vent i no és del tot cert. Principalment, el que genera aquest vent, són els canvis de temperatura. Sí. L'avinguda l'aire calent puja, el fred baixa i aquest canvi d'aire fred a calent constant, perquè quan l'aire fred baixa es calenta i torna a pujar, és el que genera el vent. És una correcció perquè si no la gent se'n tirarà al coll i dirà el Daniel és l'intel·ligent del grup. Ho és, però jo tampoc em quedo enrere. No passa res, que tu ja saps que aquí editem aquest podcast per no quedar com uns imbècils. Home, però tu m'has tret aquí la pilota peluda i jo quan em treu una pilota peluda li he de fotre a casa. Sort que t'he tirat l'esquerra, que és la que no carrega. Bueno, total. Què més? Si això no t'hauria de dir mentre veus aigua. Què més passa a Mart? O sigui, vale, d'acord. Rius subterranis. Correcte. Això vol dir que ja sabien de l'existència. Sí, bueno, però que hi ha hagut rius congelats i antics rius ja se'n sabia. Passa que fins ara no han pogut... han intentat analitzar-los, però fins ara no han tret una tecnologia prou potent com
com la que hi ha en aquest rover, i que els permetrà doncs això, analitzar si realment encara hi ha éssers vius. Que guai, tio. És superguai. De fet, i portava aquesta notícia perquè pels friquis de tecnologia els hi molarà, podeu veure-ho en directe, bueno, en directe no, perquè veureu això retransmès un altre dia, però està a la plataforma de la NASA, i el guai és que ho han fet en espanyol perquè com que gran part d'aquesta tecnologia és espanyola, han dit, bé, els hi fotrem el favor. Molt bé, passarem per Instagram potser l'enllaç o el que sigui quan traguem l'àudio. Sí. Més que res per no començar a dir http://v/w, saps? Vull dir, correcte. No fa bon podcast. No, però podeu anar a YouTube, buscar la NASA i allà en teoria el tindríeu. A mi em faria gràcia que la vida estem buscant, què? A nivell celular. Sí, correcte. M'agradaria que sortís un talp. Un talp sencer, m'estic imaginant el senyor Resetti d'Animal Crossing, de què és lo que tu quiere. Flipant. Saps? Vull dir, què fots aquí? I a més enrenya el Robert de per què no has guardat bé la partida. I llavors, ara tenim la crisi existencial de quin és l'últim moment que l'univers es va resetejar, que el senyor Resetti ens hagi de fotre la bronca. Has de buscar el bug a la Matrix. Clar, perquè llavors ja has assumit que l'univers és un joc brutal. I que algú l'ha pagat sense salvar. I que el punt de sistema és Mart. És a Mart. És a Mart. L'admin del sistema i tot el processor del sistema és Mart. Uau, què és aquest planeta que mola tant? No, és que és un punt de guardat. Ho havia de fer perquè, si no, quan l'univers empatava, perdies els canvis. Crec que és l'exemple d'hipòtesis de vida simulada més estúpida que he escoltat a la meva vida, però m'encanta. M'encanta la idea de... Es descobreix que tota la vida és un simulacre perquè hem enviat un puto rover a Mart, s'ha trobat un talp i el talp ens ha fotut la bronca perquè no hem guardat la puta partida, saps? I és com un hòstia merda. A més, els punts de guardat sempre fan un piriling o alguna cosa, però no li hem ficat orelles al rover perquè collons... I clar, no l'hem sentit, ens trobem a Déu, però tio, no heu sentit el killing, puedes guardar la partida. No l'heu sentit? És que no devia ficar receptors d'àudio, joder. Hòstia, que el puto president dels Estats Units sigui l'encarregat de guardar la partida i porti 4 anys sense guardar-la, saps? No entrarem en detalls de per què aquests últims 4 anys no s'ha guardat la partida i, de fet, crec que ha sigut sensat perquè si hem de fer un reset que sigui els últims 4 anys. Bueno, jo no he dit res, tot va correcte. Hòstia, crec que podem criticar una miqueta la política trumpiana, Una miqueta. Jo, aquí hi ha trampa i jo no hi vull entrar. No, hi ha trampa. Sí, clar. Gràcies. Ei! Bueno, doncs això, que Mart està superguai i que si us hi voleu passar, no a Mart... truqueu-me i anem a visitar-la perquè jo també en tinc ganes. Hi ha un transbord, què passa? Que és el D12, és el diagonal 12 a l'autobús, ningú sap quan para ni quan comença, però te'n va a Mart. Aquí a Barcelona tenim els Ubs, els Ds... I els Ms. I els Ms de Mart. Què hi ha? De què va aquest entremès? Això és un entremès. Sí, aquest entremès va de jo i el Dani xarrupant iogurt. Sense cap mena de context. Espero que us estigui agradant les notícies, primer de tot. Però aquest entremès és una miqueta especial. No és exactament un patrocini, però tampoc és un fun fact. Li direm un entremès dedicat. Dedicat a qui? Un entricat. El senyor Tros de Pizza. Li diem així Tros de Pizza perquè a les xarxes socials es diu un tros de pizza i no ens ha dit que li podem dir el nom, així que no li direm. El Dani és molt legal i no em deixa dir. Només puc dir que és una persona a la que tenim en molt alta consideració i que ens ha regalat la iogurtera de Severin. La mateixa que hem criticat, o sigui, t'han criticat i criticar i al final hem fet iogurts i ara mateix els anirem a provar a la seva salut. Moltes gràcies, senyor Tros de Pizza, i moltes gràcies, muy interesante, per regalar-nos la iogurtera de Severin. Ai, senyor. Cade. Dani. Quin és el teu esport preferit? El bàsquet. Vale, Cade. El bàsquet. Pots... És que el cop a la taula aquest ja els patiràs tu. És que m'he fet mal al genoll, Dani. Doncs plora. Però ha fet... Hòstia, quin piconet. No passa res. A mi també m'agrada molt el bàsquet. I saps quina és la meva ciutat preferida? Si em permets, crec que la pronunciació és basquet en català, no bàsquet. Basquetbol. Basquetbol. Basquetbola.
Hòstia, no saps fer la A, tia, m'encanta. Que et donin pel cul. Basquetbol. Soc de poble i sé fer la A. Total, tio, que jo sóc de Manresa. I tenim un equip de bàsquet. Minorisa, crec que es diu. El tinc a la notícia i no sé ni com es diu. Pensava que anaves a dir minoria. I dic, minoria. És com un nom molt específic. Som els minoria. Bueno, clar, només juguem 5. No, aviam, a Manresa n'hi ha més. T'anava a dir només 5. Clar, sí. Només jugant 5 a la canxa com en el bàsquet normal. Mira, et vull riure de tu, però quan estava dient només en juguen, estava dient són 5 o 11. No recordo. Un és del futbol, l'altre és del bàsquet. Total. Tenim bàsquet i tenim equip masculí i fem partides, o sigui, fem partides i tot, i de vegades en guanyem. O això sembla, perquè el titular d'aquesta notícia és l'equip masculí treu bona nota en el debut, tot i perdre. D'acord. Em venen a la ment diverses preguntes, però et deixaré seguir parlant perquè crec que potser me n'aclares alguna. Et seré sincer, Cade, la notícia té 2 paràgrafs, així que fes les preguntes perquè hem d'omplir. Vale, primer, que es foten nota amb els bàsquets? Rotllo, però, o sigui, perdona. No, anem més enrere encara. No, per favor. Estem parlant en los albores de los tiempos. Clar, estem parlant de bàsquet professional o bàsquet de l'escola? Vale. Rotllo d'educació física que t'han de ficar nota. Et seré sincer, Cade, no sé ni si estem parlant de bàsquet, perquè ara m'estic mirant les puntuacions. O són molt dolents els de la Minorisa i els de Sant Feliu de Llobregat B? Que pot ser. Que pot ser, perquè... Vale, d'acord, t'explico. L'estrena competitiva de l'equip sènior masculí de CN Minorisa, CN vol dir Catalunya Nord, tot i que estem a Manresa, que és central, és una cosa rara. Catalunya neutral. Club... Ah, no, CN, Club de Natació, perquè deu ser waterpolo. Però un moment. Però llavors no és bàsquet, és waterpolo. Acabo d'entendre que les sigles de CN deu voler dir Club de Natació. Però un moment, però és que el Club de Natació s'ha fotut en el bàsquet, ara? O... T'imagines? Hòstia, mister, no podem nedar aquí. Rotllo, mira... El terra està fet de canxa. Noi, tinc arrugues fins i tot als collons de tanta aigua. Oh, t'imagines? I llavors els jugadors de bàsquet, què? Pobrets, els fots a la piscina, s'ofeguen. O no, són molt alts, toquen a terra. Clar, tio, perquè la gent de bàsquet no sap nedar. No ho sé, tio. Aviam, si vas amb les robes que... Bueno, no, són lleugeres també. Però el que vull dir és, sí. Si heu pensat mai a fer servir gent alta per l'equip de waterpolo? Perquè, aviam, si toquen a terra, nedar no nadaran molt ràpid, però l'estructura, la infraestructura que tenen ja els hi poden robar la pilota. És tan... Sí, a partir d'ara portaran xanques. A veure si és reglamentari. Inundarem el terra de bàsquet, li fotrem una com es diu, una piscina. No, home, no. On hi ha els peixos? Un aquari. Un aquari, ficarem vidres als aquaris i que nadin els de bàsquet. Aviam si és més o menys interessant. Brutal, m'encanta. Total. Rotllo, m'he avorrit, fem canvi de jocs, com qui canvia de, jo què sé. Exacte. Anem a canviar llibres. Sí, he vist un llibre, Acabes de veure la prestatgeria. Això és improvisació, tio. No, jo ho sento, anava a ser ofensiu i he preferit mirar-te l'estanteria. Perfecte, és com canviar d'ampolles d'aigua. Sóc un crac. Deixa'm veure aigua un segon. Ui, hòstia, ara que ho dius, la hidratació és important. Com la gent de bàsquet, que ara està al club de natació. Explica'm, Daniel. Ara ja ho he entès. Jo portava, des d'avui al matí dient, hòstia, l'equip de bàsquet, jo m'estimo a Manresa, però la puntuació és de 12 a 11. Saps què vull dir? Amb 4 triples que facis ja fas 12 punts. I el partit dura el seu. Total, els Àngel Peirón van cedir per la mínima de 12 a 11 a casa del Club de Natació Sant Feliu B, un dels millors equips de la Lliga Catalana de la primera divisió. O sigui, és a dir... De waterpolo. O de natació. No sé què fan els de natació. Imagino que waterpolo... Rotllo, ara, perdona, m'imagino l'equip de natació puntuant punts anant a fer piscina, saps? A veure quin fot més. Hòstia, aviam... No és tant d'això, però es pot... Jo ho faria si es pot atacar al contrari. Saps? Vull dir, com els xurros de piscina. Hòstia. Com per intentar estrangular-ho. Aquest ja no fot més punts, míster. És molt perillós. Te l'endús a sota. Vinga, cap a baix. Waterpolo B de la Catalunya Central és un esport que t'hi queda. Xunguíssim. Se t'apunyalen a sota l'aigua. De volta hi ha sang i dius, hòstia puta, què acaba de passar? Ja pintes l'aigua de vermell perquè no es vegi tant. Sigui un esport per menors de 18, saps? Clar. Hem de convertir aquest esport per menors de 18. Vale, en comptes de treure les navalles i el joc brut, anem a tenyir l'aigua de vermell. Això és tradició. El nadador no sufre, vull dir. El nadador no sufre.
boy! Total. Els bagencs van sorprendre el seu oponent durant el primer quart, 3-5. L'equip del Baix Llobregat va reaccionar en el segon amb un parcial de 6-1. Els visitants no es van deixar intimidar de 9-6, van empatar el maig 10-10 i van competir per puntuar fins al darrer alè. Cade, Sí, Minorisa va perdre. però quina nota li van ficar? Això és l'important. Hòstia, pues... T'ho diu, rotllo, què tenen? Una B+. A sobre fem servir el sistema americà, que tothom sap que és superior. Ai, és veritat, perdó. Què tenen? Un necessita millorar o progressa adequadament? Hòstia, bueno, jo crec que necessita millorar, la veritat. Jo crec que necessita millorar bueno, també no hi ha el pobre redactor, perquè jo entenc galardonar i una miqueta fer el merdes amb la notícia. Però és que han perdut. El redactor d'on és? Perdona? No direm... saps No, què? no diem el diari? No direm dades, no direm que és del Regió 7, tampoc. Vale, Ui. perfecte. Jo t'ho dic perquè t'acabes de cagar en el teu equip de waterpolo, bàsquet, natació i en el redactor. Aleshores, potser quan tornis a En Manresa... el meu redactor. Bueno, és un redactor a Manresa, Jo entenc, tinc un no? redactor, és sorpresa. El vaig apadrinar. Tothom coneix el redactor de Manresa, Només n'hi ha un. Tornaràs a Manresa i t'apallissaran, no sabràs per què, i diran, no, és que sóc fan d'audio.png, i diràs, gràcies, però no m'ha agradat la pallissa. Exacte. Vindran dos mafiosos. Regió 7 envia els records. Hòstia, no! La màfia catalana periodística. La nostra audiència és mafiosos de Manresa, waterpolistes que juguen a bàsquet Sí, i ja. vull dir... Bueno, i el senyor Pizza que ens ha regalat la iogurtera de Severin. Hòstia, ara has fet una calça que també va estar bastant bé. Ja la veuràs a l'entremès. No, cony, que ho saben a través del... Ah! No, que m'agrada. No, però bueno, no sabem si això ho fiquem abans o després de l'entremès. Jo em referia al post d'Instagram... Tio, ara l'hem de ficar abans de l'entremès. No! Bueno, Daniel, quan vagi a fer això, pega'm. Pega'm, perquè me'n vaig de la llengua... que no, que contamina l'àudio. Ah, plaga! Està fent una jeca, saps? Doncs això. Em sembla que no dona més per la No, notícia, jo no he acabat amb això. Ui, doncs va, que Jo no per he favor, acabat amb continua. Vale, Continua. aleshores, encara no sabem de què collons és l'equip. Mira, vaig fer una cosa que hauria d'haver fet abans, que és buscar qui posa CN Minorisa i ja en què em surt al Google. Vale, d'acord. Club de natació Minorisa. Club esportiu de natació. Una meravellosa pàgina web del 2008. Fan màsters, tio! Màsters en què? Màsters. En natació. Suposo. Vull dir, què més ho faran? T'imagines que ho fan de lacrosse? És a dir, Brutal, és que són polifacètics. Mira, els dissabtes ens agafa per nedar, els diumenges ens agafa per jugar a bàsquet. No, que és l'equip màster. No ho sé, hi ha Bueno, seccions. vale, és igual. Activitats. Contra qui jugaven? Contra el Sant Feliu... No, contra el Sant Feliu B. O sigui, minoristes contra Sant Feliu B. Contra el Sant Feliu B masculí de Sant Feliu de Llobregat. Vale. Només us vull dir, minoristes, ànims, vosaltres podeu, heu perdut de molt poc. El pròxim partit de waterpolo, bàsquet o natació que feu, estic segur que podreu donar la... No la talla, perquè la talla ja l'heu donat perquè heu tret bona nota. Clar. I a més, penseu que també jugàveu, que era, em sembla que a casa del Sant Feliu. Home! Ells tenen el Llobregat per entrenar i nosaltres tenim el Cardener. Home, M'estimo molt el Cardener, mai he vist un riu tan consistent en que porti marró. I jo crec que té una certa bellesa en la constància natural, però no és, no és ni el cabdal del Llobregat ni és la contaminació del Llobregat. Vull dir que allò t'enforteix com a persona. sí, no em ficaré a parlar del nivell de pulcritud de l'aigua. Cade, no estem tractant bé la natura catalana, tu. Això No, nois, call to action. Perdó, no, li he fotut de la taula? No passa res, no passa res. Call to action, nois. Anem a deixar els rius de Catalunya, que no pot ser que els tinguem tan bruts. Pels de waterpolo, eh? Pels La de natura n'importa una merda. Si voleu que els minoristes guanyin, heu de netejar els rius, perquè treballar en un riu que no és el teu va malament. El Cardener només porta fang natural i merda natural, res... I el carrito que hi ha al pont de l'estació del nord que es veu de tant en tant i les bosses de plàstic es fan allà. És decoració. Com els números de Harmin. Amazing. Jo crec que podem deixar aquí. Déu meu, estem... Sí, talla. Entremès! Aquesta és l'alarma dels entremesos. Has trobat en un entremès. T'està agradant les notícies? Hola, què tal? Soc el Dani. Ja li he empatat l'orella, tio. Aquest seria un espai per patrocinadors i sponsors, però com que no en tenim cap altre, tenim el dels iogurts,
Aquí l'Àlex us deixa amb una proposta interessant. Jo és que sóc un romàntic i avui m'he dit, saps què? Li compraré una planta al Daniel, Això és veritat. una planta florida. Jo pensava que eren cebes. Eren tulipans. Eren tulipans. Són bulbs. I he dit, hòstia, m'han tractat tan bé que tinc ganes de parlar d'això. Mira tu. He anat a una floristeria, que ni coneixia, que es diu My Flower. Si és que l'etiqueta de la torreta posa tulips. Perdona, continua. No, el Dani se n'acaba d'enterar que no l'estava estafant, que són tulipes. Doncs tal, he anat al My Flower, a Travessera Gràcia 67, i, hòstia, tio, m'han tractat molt bé. La veritat és que la noia ha sigut superamable amb mi i el Dani està encantat amb les seves cebes tulipa. M'encanta. A mi m'has dit que aquí no s'ha de cuidar gaire, perquè ja està florit, així que perfecte. I ja està, fins aquí l'entremès. Vols donar l'alarma de final d'entremès? Notícia! Jo ja sabeu que m'agrada donar-li un toc de moda i d'estil a aquest programa. Sí, un toc. Amb un ja n'hi ha prou. Una pinzellada, ratllo... Com un... ja n'hi ha prou. Si no es pinten res. No, la ratlla està. Mira, saps què? Pantone B484. Fins aquí el punt de moda. No diguis això, perquè he de buscar què és Pantone B484. I a més sé que tu ho saps, perquè deu ser un color que t'agrada molt, és marró caca. És marró caca o groc? Aquí ho tens, el meu color preferit, marró caca o groc. Un al de darrere i l'altre de davant. Bueno, total, que et porto una notícia. Exacte. Vale? Jo sé que ets una persona que li agraden molt les samarretes. Sí, de vegades em porto. Com que t'agrada com t'aparta el cos de tant en tant. Jo també et diré que segueixo la dieta paleo i una de les parts és anar només amb calçotets. Vale. No vaig amb taparrabo perquè no la faig del tot, saps? De vegades també menjo carbohidrats. Clar. Però de vegades duc samarretes. Normalment no. Ja, rotllo... Vull dir, ara mateix no em portes, No. però a vegades et dona per portar-ne. També et diré que tu tampoc en dus. Ja vam dir, el que vam acordar al podcast, a fer-ho així. Jo, donde fueres, haz lo que vieres. Hòstia. Ei... Quan en Roma fes el que... El que s'assoma. El que s'assoma. Total, no sé si coneixes Mango, que ja... Fruita. Sí, molt bona. I tenda de roba. Mango, per aquells que no sàpiguen, està creat per dos germans, Isaac Andik i Naam Andik. Es diuen Andik perquè els dos són germans. Perquè són germans, és el que sol passar amb la germanor. Però el que potser no saps... T'imagines? No, tothom al món... Andik i Lucas. D'on són? Perquè potser aquest comentari s'obre. De Palau-solità i Plegamà. A veure, ja estan acostumats. No, si són d'aquí al costat. Que som catalans, podem fer això. No, però jo el que vull dir, t'imagines que realment els cognoms van al revés? Tothom s'ha de dir igual, excepte els germans que es diuen diferent. Hòstia. Saps què vull dir? Llavors, hola, Cade, perquè també, però si som germans, la teva germana s'ha de dir González. Sí, o Júlia. O Lorena. O... Lorena González. La teva germana es diu Lorena González, ja. Sí. Total, continua. Fantàstic. La informaré d'això. Pensava que podíem treure més suc d'això, però ja veig que no en traiem cap. L'audiència ja sap que tinc una germana, ja m'has delatat, i res, tu, pues sí, mira, tinc una germana. Bueno, Cade, l'audiència també sap que jo vaig despullat pel món, o sigui, podria haver sigut una broma, però gràcies per delatar-te de debò. Oh, que perro. Clar, podries haver deixat així. Nosaltres som un vaixell de risses. Vull dir, tot això que fem aquí, la meva personalitat no és aquesta. No. Jo perdono que trigui el taló, que faci caure el taló al tercer episodi, però... El taló d'Aquiles. Super Saiyan. Bueno, total. Jo porto una notícia sobre Mango i és bàsicament que Mango ha tret una camisa blanca bordada 3D, perquè les camises normalment no són 3D, normalment les pintem a sobre. Clar. Les camises, perquè funcionin, has d'estar perpendicular a la persona perquè si no se't veu tot. És així. És el que passa amb els plans bidimensionals, tu. Si algú parla de costat és que vol que vegis del que hi ha. Clar, però si aconsegueixes posar-te una bidimensional, ets el lladre perfecte perquè et poses de costat i no et veuen. Correcte. Veuen un cap i unes cames i llavors ja s'espanten. Què passa aquí? Un fantasma. Ha vingut un fantasma. Parcial. Fantasma parcial. Total, aquesta camisa blanca brodada es veu que torna boges a les estilistes. Només les. Les. Els ja tal. Aparentment no, perquè els estilistes són més de jaquetes brodades
amb rematxes 2D. Clar. I la gent no binària ja ha transcendit per sobre de la necessitat de samarretes. Bueno, com tu i com jo, amb pilotes. Exacte. Bueno, total, per què és notícia això? A part de perquè tinc un molt èxit entre les estilistes. Perdona, és que només m'estic imaginant. Passes algú que no porta samarreta aquest. O és paleta o és no binari. No, només hi ha dues opcions. Aquests. Sí, bueno, no es diu aquestis, tècnicament. Bueno, Aquestes en castellà. És igual, continua. Bueno, total, que li han fotut un nom que és Ibiza. Bueno. A tope. Vull dir, tu què? Sí, no, continua, és igual. I han dit, i clar, i les estilistes espanyoles, loques, com diu la notícia, de Elle, la revista es diu Elle, una de les meves revistes preferides. Elle. No serà ella. No, coño. No, bueno, és inclusiu, de fet, és ella. L. E-L-L-E. La lletra. Ella. Geminada? No, cony, no és geminada. El cony és geminat? Què? Què? Daniel. Bueno, total. Què li han fotut a Ibiza? Per què? Perquè han pensat, què collons representa millor una blusa blanca? Pots dir puta blusa blanca, no? Puta blusa blanca. Gràcies. Tridimensional. Tridimensional, amb floretes i rematxes. I han dit, fiesta. Jo pensaria coses pures i coses innocents. Ells pensen fiesta. Saps què passa? Ara tinc una dicotomia, perquè jo vull veure la foto, perquè jo penso rematxat, jo penso xapes de metall, jo penso construcció, saps? Pam! Violència. I ficar això a una samarreta no m'encaixa, però d'altra banda els nostres espectadors tampoc la veuen la foto, així que prefereixo no empapar-me de la puta samarreta amb rematxes. Bueno, total. Sí, si voleu veure-la, ja us dic, busqueu Ibiza, Mango, camisa blanca, i segur que us sortirà alguna cosa perquè es veu que és la rehòstia, però jo t'ho he portat aquí perquè, i perdona que talli, però és que crec que és molt important això. És importantíssim. Volia portar-t'ho perquè m'ha agradat molt la descripció. Aviam. M'ha agradat molt la descripció. Hi ha una descripció, imagino, fet pels dissenyadores de Mango. Sí. I ara vull que l'audiència tanqui els ulls. És un exercici de meditació. Vull que interioritzeu la imatge de la camisa blanca. Fem unes respiracions, posem les nostres veus més greus, silenci... El algodón, las flores bordadas, las mangas y ese cuello tan baby doll convierte a esta camisa blanca bordada de mango en una de las joyas de temporada que ya se puede encontrar online. T'imagines que no es pot trobar? T'imagines que no existeix? T'ho diuen per fer-te enveja. Que molaria? La ciencia no está ahí todavía. Sí. Pensaves que tindries una camisa blanca amb flors? Encara no s'han inventat. Les flors. Hem posat... Fas un quadre i pintes unes flors però no s'han inventat. Què has pintat, Rosendo? No ho sé! Tinc por! Estic espantat. Pots rematxar-ho en una camisa? Exacte. D'això, els déus arcans de Cthulhu de Lovecraft és que és exactament el mateix. Hòstia, tio, és que acabo de veure la cara de la pobra dona que s'ha hagut de ficar això per les fotos i és una cara de m'estàs prenent el pèl? Això és el que m'estàs prenent. Això, ensenya-ho perquè va molt bé pel podcast. Nois, ho estic apropant al micro. A veure si us podeu acostar els auriculars i veure-ho. Joder, me cago en la puta merda. Jo volia ser model de la Victoria's Secret. Literal. Mare de Déu. Imatges que parlen. Què cony és Baby Doll? Has dit cuello Baby Doll. Sí. Per mi és coll de nina de drap. Què vol dir això? Jo tampoc tinc ni idea. Pots arrencar, no sé. Hòstia, quin mal rotllo. És el que fèiem les nines, jo. Vull dir, a mi em donaven nines i dic, què tal? Pop, ja l'he desmuntat, dóna'm una altra. Tendències psicòpates. Realment els senyals sempre hi eren, no? Un dia entrevistaran a ma mare un dia i haurà de fer memòria i va dir no, sí, de fet no sé com ha tardat tant. Em quadra. Realment. I dius que és el primer? Que raro, El primer que heu trobat. Has mirat sota el llit, sempre guarda coses sota el llit. La
meva mare delatant-me, saps? Sense demanar-me menys anys, no, ho va dient. I t'obre el WhatsApp, saps? Oye, que ja han descobert el pastel, maco. Ah, sí, m'estan dient, estic a la presó, ja m'han pillat, però m'han deixat el WhatsApp perquè ma mare m'humiliï, no? Home. Els he dit que el forn, que sempre guardes trastos, i han trobat el cap. De qui era? Si semblava una noia ben maca, saps? Vull dir, sí. Brutal. Ai, doncs no. El Cuello Baby Doll, no tinc ni idea què és, però sembla, pel que veig, són com 2 alerons de ratpenat. Com un pit... Ah, és com un pitet lateral per si menges. No! Que si et cau el menjar pel costat, que no t'embruti la camisa. Sí, literalment, ho estic veient ara. És un pitet. I és un baby doll. Per què? Perquè les nines Nancy dels anys 60 els hi posaven així, perquè als anys 30 era moda. Oh, uau. M'encanta que les nines sempre vagin amb 50 anys d'antiguitat. Aviam. Però tant en estereotips com en roba, tio. I jo encara els anuncis de Nadal és nines per nenes, saps? Vull dir, tot rosa. Dic, home... Duríssim. Bueno, clar, també aniria a dir 50 anys d'antiguitat, però si passa ara... Ojo, per nenes no. Per al constructe que la societat ha volgut fer passar com a nena. Sí. No, això és veritat. Som progres, senyors. Hòstia, cada si ho has de dir, no som progres, tio. Ja, també tens raó. No he dit res. Borra. No som progres. No som progres. Conservadoríssims, així... No m'importa la vida. Oi, joder, acabo de creuar els braços en pose xunga davant d'un puto micro, tio. Soc subnormal. No et preocupis, has quedat com a boy band. Has quedat com els de Everybody. Com eren els... Backstreet Boys. Els Backstreet Boys. No, però com eren els altres? Extreme? Els de Justin Timberlake. Justin Timberlake tenia una boiva? What? No, home, no, no fotis. Que sí, però... NSYNC. NSYNC crec que hi havia el Justin Timberlake. NSYNC. Sí, hòstia, que no hi havia... No. Mare de Déu. Ara sí que ens estem fent vells, Take a look at this shit. Qui penses que és aquell d'allà? Hòstia! Sí. Això sí que és un baby doll, nen. Ei, gràcies per escoltar Audio.png. Escrit com la paraula punt, no com el símbol punt. Que sí, que això ja ho hem dit. Podeu trobar-nos a Twitter i a Instagram, a @audio.png. P-U-N-T. Passeu-vos a deixar-nos un comentari. O a fer-nos escarni, o mofa, o el que vulgueu. Vale. I el Daniel m'ha dit que us digui que molta merda. No t'ho he dit precisament.